boticaris i metges i a tots els especialistes. Ja no sé d'altre remei que ficar-se estraperlistes. Com està eixa xiqueta que cura de veritat? En clíniques i farmàcies malalt ja no en queda cap. I això és de creure tal com se diu, ja que banyar-se sempre en l'aigua que riu, que hi ha les coves de vin romà. Quan ho diga la xiqueta, si no, no se curarà. Allá en la horta de Valencia hi havia dos curanderos que avui estan en la misèria i se'n posa cacaueros. S'han quedat sense parròquia i estan morint-se de fam des de que van els miracles de coves de vin romà. I això és de creure tal com se diu, ja que banyar-se sempre en l'aigua que riu, que hi ha les coves de vin romà. Quan ho diga la xiqueta, si no, no se curarà. C'è per ull baldati coixos, segons mucha li fa caig. Pel que toca avui en Espanya, quasi tots estan curats. Les crosses i els gaiatos molt pronte se cremaran si seguixen els miracles de coves de vin romà. I això és de creure tal com se diu, ja que banyar-se sempre en l'aigua que riu, que hi ha les coves de vin romà. Quan ho diga la xiqueta, si no, no se curarà. I els miracles han sigut per a quatre espavilats que s'encontraven perduts i avui s'encontren ben fats, com el de les bicicletes per cuidar-les al campet. 20 o 30.000 pessetes en eixos dies de fet. I això és de creure tal com se diu, ja que banyar-se sempre en l'aigua que riu, que hi ha les coves de vin romà. Quan ho diga la xiqueta, si no, no se curarà. Els sifons a 6 pessetes i a 4 la llimona per dormir a les pallisses.